El món avançarà si sap ser lliure, de Quim Bauxell, dedicat a Floricel, a les seves noces d'argent, en el seu gran aplec de la Sardana, el 13 de maig del 1979. Un quart de segle s'ha escolat de pressa. Si l'ideal és vell, ajuda a viure. Vivint en llibertat el món progressa i sols avançarà si sap ser lliure. Si sap ser lliure de manera ètica, a tall de la sardana genuïna, que, més que democràtica, és sincrètica. Sincrètica i, a més, divina. Divina, pues que admet la rotllana a tots els éssers de la raça humana.